Don't swim, you'll drown, but don't move. Bona tarda a tots, benvinguts a la tercera sessió del cicle de conferències sobre l'envelliment cerebral, que està organitzat pel grup ST Alliance, com tots sabeu, i aprofitant que enguany és l'any europeu del cervell. L'exposició d'avui va a càrrec del senyor Josep Vila Miravell, que és llicenciat en Psicologia i màster en Teràpia Sistèmico-Familiar per la Universitat Autònoma de Barcelona i màster en Gerontologia Clínica per la Universitat del Sud de Califòrnia de Los Angeles. Des del 2008 ell és el responsable del Servei de Teràpia de Família i de l'àrea de gestió de coneixement de la Fundació Alzheimer de Catalunya, és professor associat en el Departament de Psicologia Evolutiva i de l'Educació de la Facultat de Psicologia de l'Autònoma i formador certificat en Dementia Care Mapping per la Universitat de Bradford del Regne Unit. Dono la paraula. Bona tarda a tothom. És un plaer estar aquí. Gràcies, en aquest cas, a ST Alliance per les jornades, per pensar que jo en podia formar part, a la Fundació Pere Tarrés, per acollir, i molt especialment a en Quico Mañós, que com a bon amic sempre em té present en aquestes coses i literalment m'acaba embolicant en aquestes sessions de compartir coneixement i de compartir experiències. Veureu que el títol de suport psicològic al cervell, amb aquest joc que ens poguéssim situar en l'any europeu del cervell, o bé, l'any que commemoràvem, jo l'he reformulat en la vida emocional de les persones amb demència, perquè em connecta més a mi com a ponent sobre el que us vull parlar, i realment el que més m'aproxima del que us parlaré seria acostar-nos a la subjectivitat de les persones amb demència. D'alguna manera poder posar-nos a la seva pell i poder captar millor què deu ser en primera persona haver de conviure amb aquesta situació de pèrdua cognitiva i haver de transitar pel món en el teu moment vital, normalment al final de la vida, en l'última etapa de la vida, on la vida continua i les persones han de transitar amb aquesta autèntica limitació, aquest cop que representa el deteriorament cognitiu i el desenvolupament de qualsevol malaltia sota el paraigües de demència. I per situar-me en aquesta aproximació i en aquest marc mental de què podem saber de la seva subjectivitat, com si els hi poguéssim preguntar què ens diuen les persones afectades, què volen, què necessiten, què creuen que és el que podem fer per ells, més enllà de curar-los quan això de moment no està a les nostres mans i per tant atendre'ls, cuidar-los, que és el que sí està en les nostres mans, com volen ser atesos, què és el que els impacta més positivament en el que seria la seva qualitat de vida. I faré com una aproximació històrica, com una mirada d'on venim, en el que té a veure atendre a persones grans que comencen a perdre facultats mentals, que comencen a perdre capacitats mentals. És una història que no és nova, que fa moltes i moltes dècades que existeix, i potser ara, amb l'augment del coneixement i a nivell públic de la societat del que és la malaltia d'Alzheimer, la millora del coneixement en aquest camp i el nivell de consciència general, doncs ara usem, i des del meu punt de vista sobreutilitzem la paraula Alzheimer per identificar persones amb dificultats, amb capacitats mentals, però jo recordo quan era jovenet i tenia els meus avis vius, era l'època de les arteriosclerosis i quan a algú li passava alguna cosa gran deies que tenia arteriosclerosi. I això ha anat canviant, s'ha anat transformant, molt relacionat amb la millora del coneixement, però també en com utilitzem els coneixements a nivell públic, a nivell general. Per tant, cuidar persones grans que perden facultats o que perden nivells d'autonomia molt importants és de tota la vida. Ja l'any 82, aquests autors que són molt coneguts en l'àmbit de la teràpia sistèmica, quan rebien famílies, quan atenien a famílies que demanaven ajuda perquè tenien una persona gran amb dificultats, amb pèrdua d'autonomia i aquest rol de cuidador els era complicat d'exercir, aquests autors ja plantejaven que tot el tema relacionat amb gent gran sovint venim d'un historial que és vist com problemàtiques
irreversibles, problemàtiques que sempre aniran en deteriorament, que facis el que facis, cuidis el que cuidis, en realitat és com una carrera contracorrent on sempre aniran perdent, que les institucions que s'havien anat desenvolupant en el moment per atendre, posicionats en aquesta mirada més negativa, com veient poques oportunitats i poc podem fer per aquestes persones i les seves famílies, en tot cas, les primeres estratègies sempre s'ubicaven en el món d'anem a intentar compensar i, per tant, la creació d'institucions que compensin, com podrien ser les primeres residències per gent gran o les primeres institucions orientades a gent gran amb moltes dificultats mentals o pèrdua, en aquells moments també amb barreja de diagnòstics, amb persones que potser no era tant una qüestió de demència com de trastorns més psiquiàtrics, i un personal amb molt poca formació atenent aquestes persones i sovint desenvolupant un rol com si fossin una extensió de la família d'aquesta persona. Un historial que ens situa en un món un tant assistencialista i un món on les persones ateses, aquestes persones grans amb pèrdua de facultats mentals, tractades des d'una posició de persones passives que ja no poden oferir gaire, que ja no poden donar-nos gaire cosa i que la pèrdua de facultats mentals els situa en un segon o tercer nivell, per dir-ho. Per tant, molt vistos com pacients en el món més sanitari, els pacients, com la paraula diu, han de tenir paciència i s'han de posar a les mans dels experts, passius i receptors d'atencions, poc vistos com persones que, malgrat aquesta limitació, potser encara aporten, potser encara participen i fins i tot mantenen una certa posició activa, malgrat el que els hi toca viure. Històricament, les persones afectades de deteriorament cognitiu, com que afecta una part bàsica del nostre prestigi, que és l'intel·lecte, sovint considerades poc fiables, amb un discurs incoherent. A l'afectar les habilitats cognitives, les persones s'expressen en dificultats i el verbal, el contingut verbal, moltes vegades no té un sentit clar, estricte, un sentit que el puguem entendre. I aquesta incoherència ha estat sovint tractada d'una manera molt literal. Com que no entenc, no puc comprendre el que em diuen, res del que em puguin dir té sentit o res del que em diguin és fiable. I això ens ha allunyat del que seria acostar-nos a quina és la seva percepció subjectiva. Un tipus de coneixement que en altres malalties, la classe mèdica no hi ha volgut renunciar de cap de les maneres. Si pensem en malalties tipus càncer, ara és evident que per poder millorar els tractaments i les pràctiques que necessiten les persones afectades cal de molt coneixement mèdic, però sense obviar què ens poden dir els que estan sent sotmesos en aquests tractaments, com ho viuen i també identificar què de les seves pròpies estratègies són un reforçador per aconseguir, en aquest cas, el que tots volem, que és la curació o la superació de la situació de malaltia. Per tant, hi ha moltes malalties on no s'obvia aquesta percepció subjectiva. Es té en compte i es considera que els pacients aporten coneixement a través de la seva pròpia experiència. Però no en el cas de les persones en deteriorament cognitiu, no històricament, jo diria. Sí que hem anat avançant, però no històricament. I sovint, molt del raonament del que fan, el que diuen, com senten, sobretot com es comporten, amb una mirada molt esbiaixada a través del dany neurològic. El dany neurològic que tenen ens ho explicarà tot, del que fan i del que deixen de fer i del que diuen i del que demanen. Una mica inclús més enllà del que estrictament podem saber que fa el dany neurològic, que és l'alteració de capacitats per raonar i de capacitats cognitives i un seguit d'impactes que de vegades la ciència té autèntiques limitacions per saber fins a on aquest dany neurològic està alterant la vida d'aquesta persona i ens pot explicar el que veiem externament. Però l'historial ha estat que les persones amb demència han estat vistes sempre des d'aquest raonament. I això té un impacte molt fort, sobretot en qui té l'encàrrec no tant de diagnosticar, de curar, d'avaluar, sinó en el de tenir cura. El qui té l'encàrrec d'acompanyar aquestes persones en un llarg recorregut, que seran anys,
i que, per tant, si la meva mirada, el meu posicionament és que tot el que tu fas i dius té a veure amb la demència que pateixes, serà molt difícil que et pugui tractar distanciat de la malaltia i de com a malalt. I sovint, poques vegades et poder tractar com persona que té una malaltia, però amb moltes coses de tu com a persona i potser les que principalment expliquen la teva manera de ser i de combatre i de fer front a la situació que en aquest moment et toca viure. A poc, o amb el temps, han anat sortint nous autors, nous models, i Kit Body Branding per nosaltres, i ara penso en Alzheimer Catalunya, amb el recorregut que hem fet com a organització, on l'objectiu de la Fundació és impactar en els diferents nivells on puguem per millorar la qualitat de vida de les persones afectades i de les famílies. I això no és únicament l'entorn familiar, sinó també són qualsevol entorn que atén a aquestes persones, ja sigui el món residencial, el món hospitalari, el sector que sigui. I nosaltres, com a organització, vam fer un recorregut intentant conèixer aquests nous plantejaments, nous models que ens ajudessin a explicar millor per què, malgrat la gran quantitat de recursos, atendre persones amb demència segueix sent un gran esgotament per tothom, per les famílies afectades, per les institucions que en tenen cures, pel personal que hi treballa diàriament, i com pot ser que amb tots els avenços que hem fet continua havent-hi com una limitació molt important a què puc fer a l'hora de tractar-los i a l'hora de conviure amb ells quan apareixen totes aquestes situacions complexes que que en bona mesura ens són difícils d'interpretar. I, com us deia, per ara el raonament principal que utilitzem és la pròpia malaltia la que ens explica per què ho fan i per què es comporten d'aquesta manera. Kit Body Branding són autors ubicats a la Universitat de Bradford, al nord d'Anglaterra, i ells són dels primers que comencen a fer plantejaments al voltant de tenim la sensació que no s'escolta prou a les persones afectades i que la seva experiència subjectiva no és tinguda en compte perquè no s'ha considerat fiable i per aquí perdem moltes pistes als professionals si no som capaços de posar-nos més en la seva pell i escoltar-los més i millor. Ens pot enfortir com a professionals a l'hora d'intervenir. Ells van ser els primers en plantejar que les persones, quan entren a ser usuaris d'un món més institucional, sigui el que sigui, hospitalari, residencial, aquest impacte, que li podríem dir un entorn psicosocial, no és un impacte neutre, és un impacte que està ple de contingut i sobretot impacta en els nostres nivells de benestar i malestar. Per tant, a l'hora d'explicar-nos per què hi ha persones amb demència que estan bé malgrat la demència, per què hi ha persones amb demència que estan molt malament amb la seva demència, no únicament podem usar la malaltia, hem de poder ampliar els factors i mirar altres factors que estan impactant conjuntament en la malaltia i que ens ajuden a entendre com es comporten i què demanen. I aquests autors llancen dues premisses. Ells parteixen molt de l'observació sistemàtica d'entorns, de mirar i d'analitzar, d'utilitzar metodologies qualitatives per intentar analitzar una realitat que és molt complexa de mesurar i consideren que l'impacte relacional a les que són sotmeses les persones amb demència és molt important de detectar i d'avaluar millor, perquè aquí s'hi deposita també una bona part dels nivells de benestar i malestar de les persones afectades. I després la necessitat de poder desmuntar, desestructurar aquesta sobreutilització del dany neurològic. El dany neurològic no ens ho pot explicar tot, ens explica molt i no el podem obviar com a coneixement ni de bon tros, és indispensable entendre'l tot el que puguem, però no ens ho pot explicar tot de la realitat d'aquestes persones i del que viuen. En realitat, el món de la psicologia, i en aquest cas més ubicat en el món dels models sistèmics de coneixement, hi ha molt de coneixement al voltant de l'impacte que produeixen les malalties en un entorn determinat. I aquest impacte relacional on hi ha el que ho viu en primera persona, però al final, per analitzar com està i què li passa, només amb el seu impacte no en tenim prou. Necessitem analitzar quin entorn relacional té, en quina família està passant això, aquesta família quina estructura de suport té i en quina societat estan emmarcats, si rural, si urbana. Per tant,
hi ha una gran quantitat de factors a analitzar i un augment de la complexitat per comprendre al final l'objectiu que volem, que és com els hi podem donar millor suport. Per tant, des de models més sistèmics s'ha desenvolupat molta teoria que potser ens sembla que ens podria ajudar a comprendre o a situar-nos millor en aquest món de l'atenció a les persones amb demència. Per exemple, un dels àmbits on hi ha molt coneixement és en l'ús de les etiquetes i la demència utilitzada com una etiqueta més i l'impacte que això té en el món dels professionals, en el món del saber professional, on en el nostre llenguatge hem normalitzat l'ús d'etiquetes i tu et telefones i et passes informació i no et passes la informació del senyor Joan, el que sigui, sinó que et passes la informació de la demència frontotemporal que ha ingressat avui i aquesta etiqueta, com a coneixement, té el seu valor, lògicament, com a coneixement tècnic, però com a mirada d'aquella persona té un impacte devastador, perquè el que rep l'etiqueta realment rep això, rep una demència frontotemporal, no rep una persona. Ja exagero, si voleu, impacto, però el professional se situa a partir d'aquell moment, i aquí la psicologia sistèmica ha fet moltes aportacions, com no és neutre, i el professional comença a mirar i a desenvolupar estratègies professionals molt ubicat des d'aquesta etiqueta que ha rebut, en forma diagnòstic, per tant, en un format que no qüestionem com a professionals, i sense ser conscients que potser això ens redueix la mirada per veure que, malgrat la demència frontotemporal o la que sigui, hi ha molts aspectes de la persona que ens són indispensables de conèixer per poder analitzar en conjunt què és el que tenim entre mans. Keith Wood i el seu equip a la Universitat de Bradford, perquè Keith Wood va ser un psicòleg que va morir prematurament i a partir d'aquí ell deixa un grup de treball que és el Bradford Dementia Group, que us el recomano, tenen pàgina web i produeixen una gran quantitat de coneixement al voltant de les persones amb demència i el que la recerca ens pot ajudar a entendre sobre com millor els podem acompanyar. Per mi va fer una de les aportacions claus, sobretot si mirem els entorns institucionals, els entorns més residencials, aquells entorns on a partir d'ara la persona amb demència hi entra a viure i per tant hi passarà moltes hores de la seva vida, mesos, si no anys, en aquest recorregut vital, acompanyat per una institució que no el pot curar, però que té un encàrrec igual d'important o més, que és acompanyar-lo en aquest trajecte amb la màxima qualitat. I ell va fer una proposta de poder visualitzar els fenòmens que es produeixen en la vida institucional, fenòmens difícils de veure, difícils de mesurar i de quantificar, però innegable que existeixen i que tenen un impacte en les persones, sobretot un impacte psicològic. I li va donar aquest nom de psicologia social, defensant que cada entorn, i aquí per entorn podríem pensar des d'una residència fins a un hospital, fins a un centre de dia, un hospital de dia, un lloc on la persona estarà sotmesa o acompanyada entre el sotmetiment i l'acompanyament d'una vida d'institució que marca uns horaris, que marca un ritme, que marca, diguéssim, unes rutines i això sí ho pots fer, això no ho pots fer, amb tot un seguit de persones que tenen encàrrecs professionals sobre el que han de fer amb mi, i això li va posar el nom de psicologia social, recrear una psicologia social, i aquesta psicologia social de vegades és capaç de fer accions molt personalitzadores, accions realment d'acompanyament a les persones afectades i de vegades, sense mala intenció, i aquesta per mi era una de les aportacions claus, molt ben intencionades, són malignes, són entorns que impacten negativament. Però com que són fetes a fi de bé, ben intencionades, el qui les fa no n'és conscient, no té criteris, no té indicadors, més que criteris, no té indicadors per veure que està impactant negativament i sovint ho fa des d'un marc de referència que justifica aquesta actuació. I per tant, per qui és el receptor, la persona amb demència que està, posem per cas, visquent en una residència i és el receptor d'aquestes atencions ben intencionades que de vegades l'infantilitzen, que de vegades l'anulen com a persona, que de vegades no li permeten poder fer certes coses en benefici d'una seguretat o d'un control de que no li passi res. Com que estan fetes des d'aquesta bona intenció,
el que la rep té poc marge de maniobra per poder dir no, gràcies, això no ho vull, o això tu creus que m'ajuda, però a mi en realitat no m'està ajudant. No es pot produir aquest diàleg amb tota claretat, per un cantó perquè la persona està sotmesa a un deteriorament cognitiu i ja no té tot l'armament mental per poder-se expressar, i per l'altre perquè no és fàcil fer valdre la teva paraula quan algú està convençut que el que està fent per tu és bo. Per tant, per nosaltres, o jo quan ho vaig llegir, em va impactar positivament en quant a posar nom a fenòmens difícils de visualitzar. I per tant, psicologia social maligna, una d'aquestes aportacions que ajuden a entendre la vida institucional i els impactes que té sobre els que en són usuaris. En última instància, crec que ens ajudaria molt com a professionals si poguéssim respondre a la pregunta de com deu ser viure amb una demència. Igual que és sumament important per les famílies com és viure per ells amb algun familiar afectat, o pels professionals com és per nosaltres treballar amb les persones afectades. Però som col·lectius diferents i les nostres paraules totes haurien de tenir el mateix valor, totes són necessàries. Ara jo crec que d'on venim és un historial on la paraula de la família ha estat molt escoltada i comencem a tenir moltes dades que a vegades ens ajuden a veure que la paraula de la família no coincideix amb la paraula de la persona afectada, no perquè la persona afectada no se senti estimada i recolzada per aquesta família, però senzillament creu que no s'estan posant en la seva pell i que no entenen el seu moment i que no acaben de captar el que necessita. I els professionals també sovint ubicats en el món del saber, amb una paraula que passa sempre per sobre, de vegades dels professionals, de les famílies i molt sovint de la pròpia persona afectada. Aquí podríem igualar aquestes veus, podríem posar-les una mica al mateix nivell, cada veu té la seva entitat i ha de ser escoltada, però en tot cas el del propi interessat també, el del propi afectat també. Fini, que era la cita anterior, Fini és un autor que va fer una revisió de literatura intentant buscar evidència de en quantes recerques en l'àmbit de les persones amb demència i sobretot en l'àmbit d'Alzheimer, que hi ha una gran quantitat de coneixement, en quantes recerques s'havia inclòs a les pròpies persones i se'ls havia preguntat, s'havien fet metodologies on eren entrevistades, gravades, observades, el que fos, per poder captar millor també aquest punt de vista. I en aquesta revisió, jo us acompanyaré en els seus resultats i en les coses que destacava, que en part responen a aquesta pregunta de com deu ser viure. Està clar que, com tots els estudis, tenen una metodologia, tenen unes mostres determinades i tot això ens explica una mica més per què aquests resultats i no uns altres. Però és un molt bon intent de començar a construir coneixement mitjançant aquesta vivència més subjectiva. Fini troba tot un seguit d'estudis, jo els he organitzat com en 3 temàtiques. Una seria totes aquelles percepcions que les pròpies afectats tenen de que ara la vida s'ha tornat bastant més complicada per fer activitats quotidianes, activitats que fins fa molt poc eren ben senzilles de fer. I moltes persones afectades, aquestes són resultats d'entrevistes, després us explicaré una mica en la metodologia que han utilitzat, però entrevistes o gravacions en vídeo, molts dels afectats els que diuen és que se senten menys capaços que abans, que necessiten molt més temps per fer coses bàsiques i que una de les dificultats que tenen és veure com el món se'ls fa difícil i que cada dia és més complicat entendre el que fins fa poc no era tan complicat. Parlen de que conviure amb Alzheimer o conviure amb una demència és com una lluita contracorrent en la pèrdua social, en la pèrdua de la connexió social. Hi ha un augment de la sensació d'aïllament, de pèrdua d'amics, de pèrdua de relacions, d'anar desconnectant d'aquells rols que t'han donat identitat social. Hi ha dificultats molt concretes en l'àmbit de la comunicació que et deixen molt aïllat perquè et generen una certa exclusió perquè el món és dels que tenim l'intel·lecte intacte i dels que podem parlar, pensar i fer-ho a una gran velocitat i a la mínima que un dels nostres conciutadans pateix alguna d'aquestes limitacions
automàticament passa a un segon nivell i que una primera reacció sovint en les primeres fases de la malaltia és intentar començar a quedar-se en el que sigui més segur, en el que sigui més fàcil, en el que sigui més conegut i anar reduint allò que et dona sensació de pèrdua de control. Hi ha moltes persones afectades en aquestes entrevistes que comenten com els impacta el canvi de percepció dels altres sobre ells, com des del dia que el seu entorn habitual de vida se n'entera de la seva etiqueta, del diagnòstic que té, de la malaltia que té, aquest entorn deixa de mirar-se'ls de la mateixa manera i els perceben diferents. No amb mala intenció, no amb ganes de fer mal, però de vegades amb ganes de protegir, amb ganes de consolar, però ja no senten que són considerats ni atesos ni tractats de la mateixa manera, que sovint hi ha una anticipació a que el que diuen no està del tot ben dit, es malinterpreta o s'assumeix, que es comencen a generar converses sobre ell sense ell, que es comencen a generar converses entre dos interlocutors que parlen d'ell sense incloure'l o que parlen d'ell sense mirar-lo. I una imatge típica seria aquesta persona acompanyada per un familiar que ha enfrontat davant del professional, el metge, el psicòleg. Aquest professional sobretot es dirigeix a la família i poques vegades a tu, que ets el propi afectat. I un dels àmbits devastadors de la malaltia és com els teus rols socials desenvolupats a través de la meva vida social, si jo participava en organitzacions, si jo era una persona involucrada amb la meva comunitat, fent coses, tot això es comença a desestructurar i es comença a perdre. Una de les parts que a mi més em van interessar era què podíem saber de la vida emocional, com gestionaven l'emoció i com s'adaptaven a la realitat que amb més o menys nivells de consciència, però avui sabem que bona part de la malaltia la persona ho acceptarà més o menys, però és conscient de que va perdent capacitats cognitives i sap que la seva capacitat intel·lectual va disminuint enormement. I, per tant, com es deu gestionar això? Com es deu entomar perquè no arribis a un desequilibri tal on claudiquis o d'alguna manera llencis la tovallola. I en aquestes entrevistes, en aquests estudis que Fini va anar fent seguiment, parlava que molts senten uns grans nivells de ràbia i de frustració. Ràbia perquè no hi poden fer res, perquè tenen una forta sensació de pèrdua de control de la situació i el frustrant que això suposa. Una gran sensació de sentir-se incompresos, que és una experiència molt única, molt difícil de transmetre en l'altre com l'estic visquent i, per tant, amb una sensació de que l'altre m'estima molt però no acaba de comprendre el que estic passant i la ruta que estic fent, amb por, amb tristesa, i amb un altre element que moltes persones afectades expliquen, aquesta sensació tan difícil d'assumir quan veus que t'estàs transformant en una càrrega per la teva família, t'estàs transformant en una càrrega pels altres i estàs impactant amb el que et passa a tu també al teu propi entorn. Parlen de la sensació de pèrdua de confiança en un mateix, de sentir-se insegur, de tot i els esforços que moltes persones fan per mantenir control de la situació o per aparentar un control de la situació. Hi ha una forta sensació interna d'inseguretat i de perdre confiança en un mateix. Per tant, d'entrar en situacions que generen vergonya, que quedes en evidència, que perds el fil de les converses, que no trobes les paraules, que et desorientes, que no reconeixes persones que fins fa 2 dies hauries de poder reconèixer i tot això en aquest impacte en el que seria nivells d'autodeterminació i de control, que és un element molt preuat en la vida de tots nosaltres, el poder decidir contínuament qui som i què volem i la nostra capacitat de prioritzar les nostres decisions. Aquest és un àmbit molt difícil d'entomar. Aquesta és una de les conseqüències molt dures d'entomar, com a partir del diagnòstic i de l'evolució de la malaltia cada vegada hi ha més persones que entren en la teva vida dient-te el que has de fer i com ho has de fer i aquesta pèrdua de certs nivells d'autonomia. Una de les parts també que em va semblar o em va agradar del recull d'aquesta revisió de literatura de Fini era, malgrat poder posar aquesta mirada en aquests aspectes que quan els veus et ressonen una mica obvis,
puc imaginar-me que això és així, no? Però està bé que tinguem recerca que ens ajudi a evidenciar-ho i que sigui no només basada en el que diem els professionals, sinó també captada a través del que ens van dient els propis afectats. Era poder captar també, bueno, i ara què fas amb això? Des de la teva pròpia experiència, què poses en marxa? Perquè potser per aquí, si captem les estratègies que fan els propis malalts, les pròpies persones afectades, també els hi podem donar més suport en aquest àmbit. I entenent que aquestes estratègies també són molt individuals, són les que ens diferencien molt d'un individu a l'altre. Tots podem tenir el mateix diagnòstic d'Alzheimer i segurament posarem estratègies diferents a l'hora de fer-hi front, si més no, bona part del recorregut de la malaltia. I aquí el que ell va poder captar, en el que trobava amb diferents autors, era que moltes persones afectades parlaven que ara feien un autèntic esforç per intentar fer estratègies mnemotècniques, estratègies d'intentar donar suport allà on veien que fallaven més, que tenien una forta sensació de que ara els hi tocava, per aconseguir coses que abans eren molt fàcils, treballar més i amb bastanta més intensitat, i que per la seva banda calia un esforç, per la banda de la persona afectada, un gran esforç de planificar, d'organitzar-se, com d'intentar preveure en la mesura del possible els errors que tindré o les dificultats que tindré. Algunes persones en aquestes entrevistes parlava d'una estratègia que intentaven posar en marxa era reduir en la seva vida l'exposició a noves demandes, a noves situacions i, per tant, reduir la quantitat d'impactes de coses que no estic acostumat o que em requereixen posar en marxa moltes estratègies que són fora de les que tinc més dominades. I mantenir una rutina, tot el que es pugui, per intentar anticipar-se en el que ara hauré de fer o en el que ara em vindrà. Anar a lo conegut, disminuir pressions de situacions que requereixen posar en marxa habilitats intel·lectuals amb molta rapidesa. Si ho penseu, en realitat és el ritme de vida que ens toca a tots, on has d'analitzar contínuament, has de mantenir uns nivells de rigor intel·lectual i, per tant, si pateixes una malaltia que justament això és el que et va destruint, sembla com una reacció sana que puguis anar mantenint aquestes demandes, aquesta pressió una mica sota control. Entre altres estratègies parlaven d'exposar-me el menys possible a situacions difícils o complicades o poc conegudes, retirar-me a temps i no aixecar expectatives sobre l'haver de fer coses que no sabré com fer-les o no me'n sabré en sortir. Aquest aprenentatge de com demanar ajuda i que complicat que és demanar ajuda, que complicat que és sobretot en el tàndem amb el que et vol ajudar, on tots hem passat per l'experiència que l'autèntica ajuda és del que primer, abans d'ajudar-te, intenta captar a tu quina és l'ajuda que et va millor, que és el que realment et pot ajudar més. I per tant, demanar ajuda també és una gran habilitat, perquè és poder concretar molt en l'altre, vull que m'ajudis amb això, i en canvi amb aquestes altres coses necessito espai, necessito marge, perquè si no ja comença a ser invasió de la meva vida o més que ajudar-me, em bloqueges. I una forta sensació en moltes persones afectades que, malgrat la situació, vull sentir que estic fent alguna cosa per mi, que estic fent alguna cosa actiu i que em sento implicat en, malgrat no es pot curar i malgrat sembla que el panorama no és molt engrescador, vull sentir que jo no he tirat la tovallola, que continuo fent coses el més actiu possible. Parlen també que sovint una de les estratègies als inicis de la malaltia és intentar, sobre l'impacte que produeixen les teves dificultats en els altres, intentar minimitzar-les i, si cal, negar-les. I a mi em feia pensar en una evidència quan tu treballes amb persones amb demència que estan en les seves primeres fases, on sovint amb tots els embolics de això m'ho han robat, m'ho has pres, m'ho han canviat de lloc, i aquestes acusacions en els altres, si no són necessitats psicològiques davant lo dur que és acceptar que ara sóc jo, que estic fet un embolic absolut i que perdo les coses, i d'entrada, de moment, el que puc fer psicològicament és acusar-te a tu, que m'ho has canviat de lloc, però no forcis a acceptar que sóc jo, que estic perdent totes aquestes habilitats
perquè potser si ara ho accepto em descontrolaré emocionalment. Pensava, si no podia anar per aquí i poder entendre millor com sovint les dificultats de convivència relacionades amb la negació de l'evidència que fa el propi malalt tenen a veure amb aquesta necessitat de, com si ens diguéssim, dona'm temps a poder acceptar el que és molt difícil d'acceptar. Parlen de normalitzar les dificultats, de treure'ls importància, de disminuir la importància que tinguin i en un ideal o en un acostar-se a poder aquest relativitzar, poder de vegades enriure'n de mi mateix, enriure'n d'aquestes situacions que de vegades poden ser còmiques, moltes altres vegades són molt terribles, molt difícils de conviure. Bé, ha estat una pinzellada ràpida a un dels pocs estudis que jo he trobat que s'acosten a això, en aquesta percepció subjectiva, en intentar captar, anem a obtenir més coneixement. Les situacions de demència són complicades perquè la pèrdua de les habilitats de comunicar-se es produeixen força ràpidament en el procés de la malaltia i, per tant, des que apareix un diagnòstic, ara, avui en dia, on ja els procediments de diagnòstic han millorat enormement i ja hi ha més volum de gent que obté un diagnòstic molt més ben realitzat, fins que la malaltia ja impacta, tens molt poc temps per usar la paraula i el llenguatge verbal per entendre l'altre. I, per tant, a mesura que la malaltia avança, podem recolzar-nos menys en l'ús de la paraula i ens hem de recolzar molt més en l'observació, en captar aquella persona a través del no verbal i de les seves conductes i no tant del que ens diu. En aquestes entrevistes, per això, en això que va revisar Fini i que va portar, està clar que eren persones totes en primers estadis de la malaltia. Mantenien encara una gran capacitat de comunicació verbal, d'explicar-se, i per tant es van poder fer moltes entrevistes semiestructurades i es van poder utilitzar moltes entrevistes amb preguntes obertes i tancades. Per tant, encara recolzant-se molt en el que seria la paraula com a manera d'entendre l'altre i d'aproximar-se a l'altre. També hi havia, diguéssim, com limitacions de les pròpies mostres. Sembla ser que en recerca, jo no vinc del món de la recerca, per tant no és un camp que jo domini tant, però en recerca es produeix un fenomen que quan es busquen mostres voluntàries, quan tu demanes a voluntaris que facin i participin en aquesta mostra, això una mica ja estructura un perfil de persona. No tots ens oferim voluntaris per fer aquestes coses, sinó que hi ha com un perfil que té com més tirada a fer-se voluntari. I això també és un biaix en els resultats que tens. Aquí hi havia mostres, predominaven mostres més aviat petites en aquests diferents estudis, no eren gran quantitats de persones entrevistades, tots eren voluntaris, i una mostra en tant homogènia de característiques de perfils, de bagatges culturals, de nivells culturals, que sembla ser que són els que més s'ofereixen com a voluntaris. I principalment, per tant, s'han utilitzat metodologies qualitatives, en aquest cas, en els estudis que Fini va estar analitzant. Ens falta molt, per tant, d'aquest coneixement. Ens falta molt del coneixement si el que volem captar és aquesta, jo proposo que seria molt interessant de captar, és aquesta percepció subjectiva per entendre millor aquesta vida emocional i com podem donar recolzament eficaç des de la individualitat sota un paraigües comú, que és la malaltia d'Alzheimer, però d'una diversitat tremenda a l'hora de viure en aquesta situació. Tenim molt poc coneixement de les vivències que es van fent al llarg de la malaltia i dels moments transicionals d'aquesta malaltia. Per exemple, en la meva experiència professional, com a psicòleg treballant en els entorns institucionals, he hagut d'acompanyar moltes persones que passaven a viure en una residència i això és una autèntica transició de vida. Deixar casa teva, tancar les coses, recollir les teves 4 coses i anar-te'n a viure en una residència és una transició vital que suposa un gran estrès i que mobilitza psicològicament a les persones i tenim molt poc coneixement de què es mobilitza i com podem donar suport en aquesta transició per enfortir a les persones que fan aquest pas. Tenim molt poc coneixement del que seria percepció subjectiva entrant al món de la persona quan està en estadis molt avançats, quan ja la malaltia està molt, molt instaurada i
predomina un impacte visual d'algú amb un cos un tant estrafet, deteriorat, on predominen les pràctiques sanitàries com a estratègia d'intervenció per oferir confort, indispensables per descomptat, però molt poc, diguéssim, molt desarmats d'estratègies emocionals per poder també oferir confort malgrat l'estat de deteriorament que pateixes. Possiblement no hi haurà una única metodologia i seran diverses les metodologies que haurem d'anar combinant per aproximar-nos en aquest món i per entendre'l millor. Que combinin el que sigui les entrevistes quan es pugui, però també molt d'observar, de gravar en vídeo, de poder fer anàlisis de situacions o d'observacions sistemàtiques per generar coneixement, i aquest coneixement que no està tan orientat a entendre la malaltia com avança, sinó a entendre com es viu la malaltia. I aquí fent una gran diferència d'aquest món. Un interès molt necessari és comprendre millor la malaltia, però des del meu punt de vista igualment important i com es viu la malaltia. M'interessa treballar més amb la percepció subjectiva de la malaltia que amb la pròpia malaltia, en el meu cas, i per la formació que jo tinc. Una de les propostes metodològiques, jo no estava segur, Quico, si portar aquesta part o no, si encaixava molt, però m'ha donat, potser sí, de fer-vos 4 pinzellades d'una proposta metodològica que la vam conèixer en aquest contacte amb la Universitat de Bradford i que en el seu moment amb Alzheimer Catalunya decideix fer un conveni de col·laboració amb la universitat on sobre una metodologia que ells utilitzen i aporten a les organitzacions del seu territori, en aquest cas a empreses que gestionen residències o que tenen hospitals de dia o que, de nou, ofereixen atenció en el marc de la col·lectivitat, i construeixen una proposta metodològica que és el Dementia Care Mapping, que podríem traduir com un mapa del procés d'atenció a les persones amb demència. Per tant, una mirada, una observació que vol captar coses de com ho viuen i no tant la malaltia per se únicament. El DSM està molt, diguéssim, imbrincat, ben posicionat en un model de treball i una proposta que vol enriquir els models que predominen quan les persones pateixen malalties orgàniques i entren en un sistema que els atén, que està fet de serveis sanitaris i serveis socials. És una xarxa complicada, però cap de les dues per separat pot oferir-te tot el que necessites. I un d'aquests models és l'atenció centrada en la persona, és una proposta metodològica que encaixa molt bé en aquells recursos que, com us deia, tenen l'encàrrec de cuidar a molt llarg termini. I un dels plantejaments que fan és la demència no ens la podem explicar, com us deia abans, només pel dany neurològic, i com que el que ens interessa captar és sobretot com es viu més que la pròpia malaltia, ampliarem els factors i a partir d'ara, quan analitzem, intentem comprendre una persona amb demència, a més del dany neurològic indispensable d'avaluar-lo, mirarem molts altres factors com la història de vida, la biografia de cadascú, estructures de personalitat amb la qual estàs fent front a les complexitats de la vida, altres elements de salut que interfereixen en aquesta qualitat de vida i, finalment, on vius, on estàs en aquest moment. És un entorn domiciliari, és un entorn residencial, és un entorn institucional, a on passes bona part de la vida, perquè això és un context de relacions humanes que no és neutre, que també l'analitzarem. I fan aquest plantejament de les persones, malgrat la demència, continuen mantenint unes necessitats psicològiques bàsiques per al seu equilibri emocional. I aquestes necessitats psicològiques, que de fet són universals, són de tots nosaltres, la demència no ens les treu, no ens les roba, ens les complica a l'hora d'expressar-les i de satisfer-les, però les mantenim. I mantenir-les vol dir que les gaudim, les posem en marxa en la nostra vida relacional, en la nostra vida en el contacte amb la resta de persones. I per tant, si podem posar una lupa, una mirada més clara en quina qualitat té aquesta vida relacional, potser podem captar més coses de si aquestes necessitats són tingudes en compte o en aquest moment estan sent molt oblidades en aquesta persona
que té una demència i des de la demència potser se l'està mirant d'una manera molt esbiaixada. El TCM és una proposta que té la seva complexitat d'explicar, però és una metodologia, com us deia, d'observació sistemàtica. Es crea la figura d'un observador que s'entrena i es forma en observar un seguit d'indicadors i que són indicadors que el que volen captar són aspectes més relacionats amb la pròpia persona i no amb la malaltia. Vol captar coses com quin nivell de benestar emocional té la persona i el manté, quines coses que li ofereix l'entorn li generen benestar o li generen malestar, perquè si captem millor aquests impactes potser li podem produir un entorn, li podem intervenir, modificar l'entorn perquè sigui més generador de benestar, si captem millor en aquesta persona què li està generant aquest benestar. Fa tota una proposta d'observar la qualitat relacional, és a dir, totes les interaccions que els equips de treball fan, relacionades en ajudar-te, en donar-te assistència, i ajuda a fer una observació que et permeti diferenciar accions ben intencionades però que impacten negativament i accions ben intencionades i que realment impacten positivament, de manera que els equips puguin construir, puguin anar modificant quan hi ha accions fetes, com us deia, amb tota la bona voluntat, però en realitat devastadores per a aquestes necessitats psicològiques de les persones. És una proposta metodològica que ve del món acadèmic, per tant molt basada en recerca qualitativa, que compleix criteris acadèmics, però que la seva construcció va ser una autèntica negociació de dos mons que tenim encàrrecs molt diferents. L'acadèmia té el seu encàrrec i fa recerca i investiga, i els que treballem en la pràctica no necessàriament tenim l'encàrrec de fer recerca, tenim l'encàrrec d'atendre les persones. I per tant és un instrument on aquests dos mons negocien, no perdre rigorositat acadèmica, però aplicable pels que no venim del món de la recerca i, per tant, que sigui manejable pels que estem en el dia a dia. I construeix una pauta d'observació on els equips de treball, en aquests moments, els que treballem en la pràctica, per exemple, en una residència assistida, no tenim molta experiència en usar metodologies d'observació o metodologies qualitatives en la nostra feina habitual. Aquesta proposta metodològica fa, diguéssim, el que vol és introduir metodologies correctes en els equips de treball que tenen encàrrecs més d'assistència. I, com us deia, crea la figura de l'observador. Un observador, al ser una observació sistemàtica, passa moltes hores observant, se situa en un espai públic de la residència i observa entre 4 i 5 hores de la vida d'aquella residència amb uns criteris molt concrets de què codificar i quan codificar. No us explicaré tant l'eina, que seria una altra xerrada per se, però bàsicament un observador aprèn uns codis, sap com anotar-los, com observar-los, i aquesta recollida sistemàtica de dades, ara la imatge que us podeu fer és 5 hores on cada 5 minuts jo registro informació al voltant de 5 persones, que sol ser el màxim que pots anar observant, em permeten construir un mapa que em genera una imatge al voltant d'aquests indicadors que us deia. I aquí el que us porto és una observació que en el seu moment jo vaig fer per un treball que feia en aquest interrelacionar conceptes sistèmics amb aquesta proposta metodològica, i aquesta és una observació que jo feia en una residència que podia ser prototip de les que tenim al nostre país, amb persones grans, residència de l'àmbit més assistit, per tant no hi ha un encàrrec sanitari, no forma part de l'estructura sanitària, però està clar, atenen a persones amb nivells de deteriorament molt devastadors, i per tant la presència de les intervencions sanitàries té un gran pes, perquè són persones amb moltes necessitats sanitàries, però també moltes que tenen a veure en poder viure aquí amb un cert nivell de confort. I com a exemple, què et permet veure la construcció d'un mapa? Aquí us portava aquest cas, en aquestes 5 hores que jo vaig estar observant d'una senyora, una usuària que li he posat aquest nom de Carola, evidentment inventat, on aquestes 5 hores jo vaig observar que el 95% del temps se'l va passar en aquest +1, que aquest +1 identifica un estat d'ànim molt neutre, un estat d'ànim on no veus senyals ni de benestar ni de malestar.
té la bona notícia que no hi ha malestar, que jo pugui evidenciar, ni en el rostre, ni en la cara, ni en les expressions, però diguéssim, té aquesta bona notícia, però té la mala notícia de que tampoc hi ha molta evidència de benestar. És un estat d'ànim que, si bé forma part de la vida de tots nosaltres, és a dir, que hi ha bona part del dia que el passem en un estat d'ànim neutre, molts de nosaltres en el nostre dia a dia fem intents, a través de les relacions amb els altres, de poder tenir pujades d'estat d'ànim. Aquest mes 3, aquest mes 5 serien moments on tu interacciones amb algú, obtens un benestar d'aquesta interacció, parles, rius, fas alguna cosa que et dona satisfacció, ho fas conjuntament amb d'altres, i al final el nostre dia ha tingut una mica de tot. Potser una mica de tots aquests estats d'ànims. Podem dir, així com a caricatura, ha tingut molts moments neutres, però ha tingut moments de benestar i també hi ha hagut un moment de malestar. Diguéssim que no hi ha els percentatges ideals. Però aquí la mirada que jo podia constatar, i en aquest cas objectivar, és que aquesta senyora es va passar el 95% del temps en aquest ni fu ni fa, en aquest estat que s'acosta més a l'avorriment i que potser el podem aguantar en el nostre dia a dia una certa quantitat de temps, però que si t'avorreixes hores i hores et posa a risc perquè t'adormis, que és el que bona part va estar fent aquesta senyora. La segona gràfica, que fa una mirada amb categories diverses, que no us les puc explicar, però aquestes categories intenten captar què estàs fent, què t'ofereix aquest entorn i en què t'estàs implicant. I aquest 66% que predomina en aquesta senyora se'l va passar dormint en horari de dia. Que un equip d'entrada no té per què pensar si això és bo o no és ni bo ni dolent, és el que tenim i és el que tenim en aquest cas individual, però sí que hem de poder analitzar. Tenim alguna explicació per tantes hores dormint? Tenim algun raonament que ens ajudi a entendre? Podem fer alguna cosa per disminuir aquesta gran quantitat d'hores dormint? Aquí el fenomen que es produïa, i aquests fenòmens que Kitwood en el seu moment planteja, i és que en la vida diària d'una organització on tot està pautat i on la rutina de l'organització, dividida en torns, amb treballadors que tenen encàrrecs, sovint produeix un fenomen d'invisibilitat i algú es pot passar el 95% del temps dormint i aquell entorn ni ho veu, o ho considera que és normal, o creu que en tot cas ja no es pot fer res per aquella persona i els equips lentament, sense mala intenció, deixen de plantejar-se si podríem fer alguna cosa més per la Carola, que s'ha passat tot el matí dormint. Jo recordo que en aquesta observació, que la vaig fer molt volcada al matí, per tant agafava bona part del torn del matí, l'anècdota que jo vaig poder veure era com en l'entrada del torn de la tarda, on els torns es passen el parte i es diuen, el torn de la tarda el primer que va fer és posar en marxa el protocol que tenia, que era allitar les persones després de dinar, i aquesta senyora va ser allitada. No sé què hauria passar al torn de la nit, perquè clar, després de tot el dia dormint, i si t'alliten, doncs poc marge per poder dormir a la nit, o potser la festa realment comença quan te'n vas a dormir. Ara faig broma i ho desconec, però crec que és una de les aportacions que pot fer el DSM en els equips, poder visualitzar, perquè en la percepció subjectiva d'aquest equip segurament és no, aquesta senyora dorm de tant en tant, o sovint dorm, però tampoc no tenen una clara percepció de quan. El DSM ajuda a precisar i, per tant, ajuda a que els equips pensin millor. Ara no és ni molt ni poc, ara és el 95% de 5 hores que hem observat. I a partir d'aquí, ara ens posem a pensar si podem fer alguna cosa més per la Carola d'ara endavant, perquè potser no és una gran feinada si entre tots ho tenim present, el poder evitar que el seu dia no sigui de tant dormir i sigui més ple d'altres coses. Una altra de les aportacions que fa, com us deia, el DSM, una altra del que l'observador pot captar, és aquesta qualitat de les interaccions. I el que mira, en aquest cas, és una mirada una mica unidireccional, mira quina qualitat estan oferint les persones que atenen respecte a les que són ateses i quin tipus d'interaccions que les puguem classificar en alguna d'aquestes 5 necessitats. I construeix aquest vocabulari amb una voluntat molt pedagògica, perquè els equips puguin dimensionar millor accions que, tot i ser ben intencionades, són detractores de la persona, o, tot el contrari, accions
que són potenciadores. Doncs, per exemple, en l'àmbit de l'ocupació, que és un àmbit dels 5 àmbits psicològics, l'àmbit de l'ocupació, la necessitat d'ocupació vol dir no tant d'un entorn que m'està proporcionant una gran gamma d'activitats per mantenir-me ocupat contínuament, sinó aquest àmbit que és capaç de veure i detectar en mi què em genera interès per ocupar el meu temps i que ens fa individus, d'una altra vegada ens individualitza. Seria una altra porta d'entrada. Una porta d'entrada és, mira, benvingut a la residència tal, això és la gamma d'activitats que tenim, tu t'adaptes a la que hi ha, o això és l'altra porta d'entrada, això és, hola, jo vinc a viure aquí i a mi m'interessa això, i a mi em genera interès això. No sé si ho podeu captar per estructurar-ho en un programa. Aquí, en aquest cas, jo recordo que en aquesta senyora que estava en un procés força avançat, i per tant, en una cadira i necessitava ajuda per poder fer coses, portava unes subjeccions de protecció perquè no s'aixequés, perquè no es caiés, i era molt curiós veure com, malgrat aquests nivells de deteriorament, ella feia uns esforços espectaculars per intentar treure's una de les subjeccions. I era tot una feinada per aquesta senyora aconseguir alliberar un dels braços que el tenia com subjecte, però ho aconseguia, malgrat la seva demència, aconseguia trobar l'estratègia de fer funcionar aquest braç i treure'l. I l'equip que treballava, sense mala intenció, normalment, mentre la senyora feia els esforços per treure el braç, no posava, cap crit d'alarma ni cap intervenció, però en el moment que aconseguia, ràpidament apareixia algú que li tornava a posar la subjecció i es tornava a generar la mateixa rutina. I de nou, això no és ni bo ni dolent, però sí que porta la mirada a l'equip què deu ser quan després d'un esforç immens aconsegueixes treure el braç, ve algú i et torna a col·locar i això ho repeteixes una i una altra vegada al llarg del matí. I quin encàrrec té aquest equip que només es mobilitza quan té percepció de risc i, per tant, ara sí que actuo, però mentre que t'estiguis intentant treure aquesta subjecció, a mi no em genera cap mena de pensament ni cap mena d'intervenció. És aquesta normalització d'una vida institucional dura per les persones que són usuàries, on aquí el qüestionament no és tant si la necessita o no necessita la subjecció, que també aquest equip podria pensar, però si aquest equip tingués més percepció dels nivells d'incomoditat que li causen a aquesta senyora, si podria donar-li un parell de voltes més a com fer-ho perquè no passés tantes hores subjectes, potser, i esforçar-se més i no normalitzar l'ús d'aquesta subjecció on el dubte és s'utilitza més en benefici de l'organització i de les meves necessitats com a professionals o s'utilitza realment perquè la senyora ho necessita. I és aquest tipus de reflexions on el DSM vol acompanyar els equips a que continuïn raonant i, per tant, amb els seus plantejaments es posin una miqueta més en la pell del propi usuari. Vaig acabant, vaig tancant, perquè la veritat és que tinc bastant més material i podríem anar continuant, però crec que bona part del que volia compartir i del que la vida emocional i com la podem captar, en bona mesura ja l'he anat compartint. El model de l'atenció centrada, que ara en sentireu molt, perquè al nostre país, jo recordo que el 2006-2007 quasi bé no se'n parlava, i ara està en boca de tothom, i és quasi un vocabulari fàcil de dir, però difícil d'entendre què vols dir amb això, què proposa l'atenció centrada. Però comencem a tenir més recerca, més evidència de quins impactes té l'aplicació d'un model en entorns institucionals, inclús en aquells entorns on predomina el supòsit sanitari, és a dir, l'encàrrec és molt sanitari, però quan el seu personal entén que tot i allà on predomina l'encàrrec sanitari, les persones no anem a ser usuaris de manera dissociada, arribem allà i som necessitats sanitàries, però també som necessitats psicològiques i necessitats socials, i tot això està combinat en la nostra vida. L'atenció centrada encaixa bé com a un model que amplia la mirada en aquests professionals. I aquí hi havia, jo us he volgut posar algunes de les evidències on
en què afavoreix, en què reforça el model aquests equips de treball, i no us els llegeixo, són exemples de coses que s'han pogut evidenciar que quan un entorn introdueix l'atenció centrada, doncs aconsegueix reduir estats d'agitació en les persones perquè els equips viuen i es relacionen amb aquestes persones des d'un altre paradigma i des d'una altra posició i interpreten també moltes d'aquelles conductes no com a agitació, sinó com a intents de comunicació sobre una demanda meva, una necessitat psicològica meva. Aquí hi ha un altre dels impactes, dels processos que s'han pogut millorar, molt interessant, per exemple, el que seria l'enriquiment de moments de la vida institucional com és l'hora de menjar, els àpats. Si els penseu en les nostres vides quotidianes, què necessari és menjar, més enllà de lo biològic, que important que és menjar, biològicament per ser, però que important és quan el teu àpat és enriquit amb el contacte social, amb la relació, amb la conversa, amb l'altre. I quan l'àpat escollit, ara vull estar sol, doncs el gaudeixes, però que els àpats normalment en la nostra cultura van acompanyats de vida social. I quan tu treballes en un món institucional, aquest és un dels àmbits dels més empobrits. Els àpats poden arribar a ser entre 15 i 20 minuts el que és realment menjar, tota la resta de temps és la preparació per l'àpat, preparar les taules, posar-les, començar a distribuir els menjars, però quan per fi arriba el plat a taula, en una vida institucional, en 15 minuts pot estar solucionat i amb molt poca interacció, amb molt poca conversa, amb molt poca comunicació entre els propis usuaris, per un cantó, per les seves pròpies dificultats, però molt més important entre el propi equip de treball i els usuaris, perquè és un equip de treball molt orientat a compliment de tasca, a que entri al menjar, però no a donar-li contingut social en aquell àpat. I aquest és un dels àmbits, per exemple, que l'atenció centrada intervé, ajuda i fa proposta d'enriquiment d'un procediment biològic que tots hem de fer, però que sovint el fem revestit de vida social per poder-lo disfrutar en tota la seva intensitat. I acabo amb aquesta última... Evidenciar tot això per un equip no és fàcil. El món professional és un món on som capaços de justificar les nostres pràctiques fins a l'infinit. Per un cantó ens hem preparat, ens hem format i el saber ens permet fer afirmacions, però per l'altre també de vegades som un món rígid, que només l'experimentes quan tu deixes de ser professional i passes a ser pacient moltes vegades. I llavors tu t'enfrontes com un usuari en aquest món professional. Per tant, difícil de vegades d'acceptar els qüestionaments. El DCM el que fa és posar en evidència els equips i ajudar-los a veure perquè baixin defenses i siguin capaços de veure que no és que captem mala pràctica, però que la seva pràctica està empobrida i que la seva pràctica està feta de tècnica, que és necessària, però també hi ha tota una part que és d'actitud i de posicionament sobre l'encàrrec que jo tinc. I amb això acabaria la ponència. Gràcies i preparat per les preguntes.